Sí, estic de ressaca. És per això que porto ulleres de sol. Tinc unes ojeres que arribarien a les illes Seychelles. Ahir vaig sortir de festa. Però no només porto ulleres de sol per això. Vaig conèixer una vampiressa i vaig tenir un petit afer amb ella. Em va mossegar. Ara sóc un hereu de Dràcula. Voleu veure els meus ullals? Ui, sí, són de Menkes. He de viure a la foscor. I és per això que he recuperat aquesta espelma de la meva primera comunió. Però encara no em sento ple. No estic a tope de power com en Rafa Méndez. Necessito alguna altra cosa. Sang! Sang! Necessito sang! Quan l'hemoglobina regalini pels meus llavis, seré el rei de la pista de baile a Transilvània. Edward Cullen. Tiembla! El Racons Joves d'avui serà un programa amb molta sang, vull dir, amb moltes espelmes. El nostre convidat és en Marc de Riba. Hola, bona tarda. Hola. On ens has portat? Aquesta és la Cereria Sobirà, la cereria més antiga de Barcelona. Ja compta amb 250 anys. Quin és el teu grup sanguini? Perdona. M'agrada conèixer els meus convidats en profunditat. Sí, molt bé, quasi que anem dins, no? Sí. M'ha sobtat molt la teva tria. Per què t'agrada la Cereria Sobirà? Quan venia de petit, a ma mare li agraden molt les espelmes i recordo entrar aquí i veure doncs, això, aquesta escala on estem ara i no sé, em semblava tot plegat com força màgic, veure una escala que semblava de conte de fades, tot d'espelmes de colors i de tots tipus penjant de les parets, recordo molts colors, una olor molt característica, molt especial i no sé, fa que sigui un dels llocs on m'agrada venir de tant en tant, ni que sigui només per fer un cop d'ull. En quines ocasions utilitzes tu espelmes? Home, en diverses. Primer de tot, m'agrada molt fer-les a mi mateix i, bueno, de fet vaig començar a fer-ne comprant parafina d'aquí. I és això, ja sigui per amenar un sopar que vols que sigui un pèl més romàntic o per tenir-ne un sopar amb amics perquè, no sé, fan maco, acaben fent maco i acaben donant una olor característica que a mi m'agrada molt. A tu una espelma què t'inspira? No sabria dir-te exactament, però la veritat és que bàsicament molt bons records, perquè són, doncs això, nits de tempesta que la llum se n'anava i ens quedàvem jugant a les cartes amb una espelma encesa o espelmes enceses per un sopar amb algú especial o alguna cosa d'aquestes. Tu et sents identificat amb l'estil d'aquesta botiga? Home, la veritat és que em sedueix bastant. No sóc gaire del segle XVIII, però aquesta botiga em té el cor robat. Em té el cor robat perquè és aquesta doble escala, no sé, per mi era reviure La Bella i la Bèstia. I no sé, l'estil d'aquesta botiga és molt doncs, com abandonar un moment la Barcelona ocupada i que va molt de pressa d'avui dia i tornar enrere en el temps o directament abandonar el món real i anar-se'n a un conte de fades. Aquesta cereria és la més antiga de la ciutat. Com sobreviu a 3 segles d'història? La més antiga de la ciutat i jo diria que de tota Espanya. Però bé, no ve d'un... Ens sentim aquí com a guardians d'un tresor.
aquesta botiga és un tresor per a la ciutat i una mica la responsabilitat nostra és cuidar-la, mantenir-la i fer-la conèixer. Vostè, el seu negoci, què creu que el fa especial? Bé, el fa especial de que és una mica un ofici, l'ofici de cerer que va quedar com una relíquia. I per circumstàncies de la vida de tot el passat s'ha anat mantenint. En moments ha semblat que les cereries desapareixien. Després va venir una època en què les espelmes la gent va redescobrir o va descobrir les espelmes com a element decoratiu. La decoració d'aquesta botiga és segurament un dels seus valors més especials. Exacte, sí. Què destacaria vostè d'aquesta decoració? Bé, el que destacaria més és que aquesta decoració, que de per si no hi té cap element que sigui així molt important o que destaqui molt, com a conjunt és una obra perfecta de l'artesà que ho va fer, que no sabem qui és. Sí que està fet el 1847, perquè hi ha la data posada. Són 160 anys de la botiga, 250 anys fem aquest any del negoci, des que es va començar el negoci. Són unes dades prou importants perquè sigui considerat una peça de museu. I de totes les espelmes que vostès tenen aquí, quina li faria a vostè més gràcia? L'espelma d'aniversari és una espelma que té més tradició de fer-se servir fora d'Espanya, que no pas aquí, i que són espelmetes que tenen gràcia de que la puguis personalitzar. A cada persona pots trobar alguna espelma que tingui relació amb la seva manera de treballar o de viure o el que sigui. Llavors, jo penso que en aquesta ocasió, doncs, si m'haguessin de triar una espelma, et posaria una espelma com aquesta. M'acabo d'emocionar. Marc, tinc uns bistecs sagnants a la nevera i voldria saber si vindries a casa a sopar amb mi. Sí, per què no? Com els voldràs? Ben fets, al punt? Crus. Millor crus. Sí.